Com se celebraven abans? Pues abans lo que me recorda són les festes de Pasqua, que anàvem, quan érem així jovenets i crios i tal, pues anàvem als sequers d'ací del poble, jugàvem un acordeó i anàvem fent un rogle en xics i xiques del poble, s'ajuntàvem pues, 10 o 12 xicons i 10 o 12 xicones i mos fèiem mocaoreig pel coll, que ficava el nom de la festa, el nom de la penya, i bueno, i ho passàvem del més bé, anàvem a botar a la corda i a ballar per allí, i a jugar a la tarara i coses d'aixes. I bueno, i les del poble, pues, està clar que quan són les festes del poble de Sant Joan, pues, ho celebrem, entre altres coses, perquè com també és el meu sant, entre cometes, pues, ho celebre en la família. Què menjaven? Pues sempre se menja un poquet millor o se procura que siga un plat especial. En Nadal pues estava sempre allò de fer el putxero en pilota i coses d'aixes, i després també el dia abans, el dia de nit bona, pues ahir ja menjàvem el celebret i tot, que mataven en casa i coses d'aixes, i relleno, i bé, es pinxava bé. No, menys quan érem més jovenets, que patíem una miqueta més de fam, per lo de més bé, no em puc queixar. Hi havia algun joc o cançó típico? Jocs i cançons típiques, pues sí, la tarara en Pasqua i tot això, és el que se cantava la tarara, jugàvem els xiquets i xiquetes del rogle, pues, ficàvem en 2 tireres i passava un pel mig i tocàvem palmes i cosetes d'aixes. I bueno, i jocs, quan era un infant, pues sí que jugàvem al burro va i coses d'aixes, i al pic i pala i a la trompa. Hi havia penyes? Sí, hi havia penyes, així al poble. De fet, crec recordar que se feien concursos a veure, segons l'edat, però anàvem fent-se concursos entre les penyes, a veure qui anava més ben ataviat i portava millor música i coses d'aixes. Quins noms tenien? Ui, jo recorde així la penya de la nostra es dia, una d'elles es dia la penya Cheyenne, després una altra que recordo jo, la penya Soldado, que anaven tots vestits de soldats, xics i xiques. Després també, bueno, n'hi havia diverses, que pareix que ara pues, no en recordo moltes, però moltes n'hi havia. Què feien allí? On? En les penyes. En les penyes, per això, perquè t'he dit, ballar i cantar, i alquilàvem un tocadiscs, un pick-up d'aixòs, i alquilàvem també discos, i anàvem a la casa d'alguna casa planta baixa que fora grandeta, i allí se ballava, i en les Pasques i els Nadals i tot això, pues, els robles i les penyes, pues, anàvem a ballar i sopàvem allí en les xicones, i sempre baix la vigilància estricta d'alguna mare que estava allí sentada mirant a veure per a que no fèiem ninguna tonteria. Com es llevaven? La roba, pues, dona, quan no n'hi havia llevadores i tal, jo recordo en ma casa, per exemple, pues, que tenien les aixetes típiques que anaven en unes canyeries de plom que pujaven a les cases. Jo vivia en un pis i n'hi havia una pica gran, i allí en una post de llevar les dones llevaven a mà en sabó d'eixe de pastilla i tal, i després m'emprengueren a vindre les llevadores i els sabons estos en pols i de més, i clar, així queda tota l'aulla de l'albufera, i a més estava plena d'espuma dels detergents ixos que portaven. Tenien llevadora? Al principi, quan jo era trio, no, però després la llevadora que mon pare li comprava a ma mare, era igual que la primera nevera que compràrem, que era de Shell, que anava a una fàbrica de Shell, que feia barres de Shell, i així el matí, quan passava en un triciclo, la Romato passava en les barres
de gel, així a la gent, mitja barra, però allà per la meitat, i una barra gran, anàvem per mig i fèiem 4 quartos, i s'enduíem 2 quartos, els ficàvem dins de la nevera, anàvem, i elèctriques com ara. Quan entra a casa, la primera lavadora, nevera, televisor... La meva era la primera lavadora que entrava a casa, Si vas a l'hort, porta filles i envergots. Si vas a l'hort, sèrie, igual que compràrem, jo recordo que en ma casa hi havia una ràdio Philips, i antes eren totes ràdios de capelleta que havia, apareixia un tret, i teníem només 2 o 3 emissores, i aquella ràdio ja teníem... Amparito, la filla del mestre, diuen que festeja en un I foraster. després també recordo quan entrava El diumenge, quan va a missa d'11, el nòvio darrere li porta el catret. I com és tan xicotet també n'ets el culet. I com és tan xicotet també n'ets el culet. Quanta roba tenia? Roba, jo tenia la sort o la desgràcia, no ho sé. El meu germà era major i tota la roba que li sobrava d'ell pues, me la donaven per mi. Però recordo precisament quan venien festes o Nadals o coses d'estes, pues, que sempre anava amb ma mare i les meues ties, anàvem a València. Amparito, la filla del mestre, Un abriguito pel abans nene. festejava Compraven un en un abriguito foraster. que dient que tenia que I el créixer, me compraven 3 talles més quan va a grans missa i d'11, que vull que me ningú va darrere, porta-li el Cada quant de catret. temps es comprava roba? I com és tan xicotet també n'ets les el festes culet. de Sant Joan i per Nadal, I com és compraven tan una peça de xicotet roba, també uns n'ets el culet. pantalons, una camisa, bambús, eixes, i quan venia Nadal, pues, un abriguet, una barrigueta. En quins moments per a qui eixia sol de casa? Aprengué a eixir sol de casa pues, a partir dels 16 anys, per ahí, 15, 16 anys. Amparito, la filla del mestre, ja no se'n recorda d'aquell foraster. Estava al cine El Manzanaza, al cine diumenge, Serrano, quan va a missa d'11, al cine Chepa. un xicot del poble Ja més li tard. porta el catret. ja I vingué com el és tan cine. xicotet també n'ets el culet. I com és tan xicotet també n'ets el culet. Entre setmana, el dilluns a Sanassa, el dimarts a Catarroja, dimecres a Faus, dijous al Xepa, quan venia fin de setmana ja les havíem vist totes. Cada quant de temps anava al centre de València? A València, un dia a València no vaig així uns diners, però anàvem poc. A València anàvem poc, pues, a lo millor a veure algun partit de futbol del València, se n'anàvem en els diners justetets per l'autobús i l'entraeta, o s'esperàvem allí a la porta a veure si algú mos entrava, quan érem més xavalets, però ja de 16 anys o per ahir a València jo anava perquè construir els equipos del banc i tal, El però cabanyal, Com eren les una relacions de casa que nòvies? fa cantoner. molt, La molt xica vigilant. d'allí festejava en un xic foraster. I ara s'ha sabut que la xica molt rosa s'ha fet. I és que Què l'han feia la gent quan hi fotut havia soterrany? i la xica va tindre un xiquet. Treu a la casa s'havia mort i des d'aquí de la casa portaven de l'Avance hasta la plaça de l'Església o allà a prop del bar Manolo i estava la barraca del tio Perol que també se referia En el cabanyal, una casa que fa cantoner. El que escrivia. La xica d'allí estilogràfica a l'última hora, però allí en l'escola escrivien els títols que n'hi havia i el bolillero i la pluma. la xica molt rosa s'ha fet. La pixera també, hi ha pixeres. I després
després ja vingueren els bolis i coses d'això. Quin era l'horari de les classes? Pues de bon dematí entraves a les 9, eixies a les 12, si te quedaves a estudiar o al repàs que dien, eixies a la 1, i per la vesprada el mateix, entraves a les 3, eixies a les 5, i si te quedaves també que estaves estudiant algo i tal, pues eixies a les 7. Anaven xics i xiques junts? No, els xics estàvem en la classe gran i les xiques allí en Don Segundino tenien la part de dins que tenia unes habitacions en l'escola, allí estaven les xicones. Sí que és cert que a l'hora de passar la lliçó o de fer les preguntes que mos tenia que fer, mos treien els del primer grup o així, los de batxiller, de primer curso, los de no, així tots i es ficàvem en un semicircle davant del mestre i ella anava preguntant preguntes de les lliçons que tocaven en cada moment. Ara sobre el treball. En què treballava? En què treballava? Pues treballava en companyia de mon pare, en principi, com a representant. Després, quan vingui de la mili, vaig estar en una empresa privada que se dedicaven a vendre fotocopiadores i demés, entri de vendedor. Als 3 anys me feren jefe de grupo, després vaig ser jefe de vendes i després compré l'empresa. A quina edat comença a treballar? Als 16 anys, quan me decidí d'estudiar, m'emprengui a ajudar en casa i de les comissions que guanyava i el jornalet que me donaven, crec que me donaven 21 duros, que eren 105 pessetes d'aquella època, el primer jornal que duia a casa, d'allí del taller de mon pare, i després ja anava a fer-me major i anava cobrant un poc més.